Al programa d'avui aprendrem quines fases hem de seguir per a realitzar un tast d'aigua. De quina manera van influir els romans a Tarragona? De la història del CAT explicarem les obres per fer les instal·lacions a l'ampolla. Com s'efectua la captació de l'aigua? Definició d'aigua. L'aigua que consumim és realment incolora, inodora i insípida? La resposta és no. Per a que reuneixi aquestes tres característiques, estaríem parlant d'aigües molt pures. El sabor d'una aigua va molt lligat al terreny d'on sorgeix. El mantell vegetal i el tipus de sòl són els responsables del gust i l'aroma de l'aigua. No totes les aigües tenen el mateix origen. Per tant, de cadascuna se'n poden treure unes característiques diferents. Per a realitzar un tast d'aigua, es segueixen un seguit de fases. Anàlisi de l'etiqueta, per saber de quin tipus d'aigua es tracta. La fase visual, per comprovar la terbolesa o els sòlids en suspensió que hi pugui haver. La fase olfactiva, per percebre components aromàtics com podrien ser la calç, el fang o el clor. La fase gustativa, per distingir entre aigua agradable, salada, amarga, dolça o àcida. Anàlisi d'altres paràmetres, com la temperatura i el pH o grau d'acidesa. Històries de l'aigua. Ateses les característiques del clima mediterrani, els problemes amb els abastaments d'aigua són una constant històrica. En època romana ja s'havien de construir infraestructures per transportar aigua als centres urbans més grans i poblats. A Tarragona tenim l'exemple del Pont del Diable com a construcció més emblemàtica. Restaurat al segle X, va funcionar fins l'edat mitjana. Al segle XVIII, els arquebisbes Santillán i Armanyà van construir un nou aqüeducte per suplir l'anterior. Gairebé 2 segles més tard, l'increment de la població, com a conseqüència dels moviments migratoris del segle XIX i la primera meitat del segle XX, suposen un problema per a la població de la demarcació degut a la necessitat d'aigua potable, agreujat pel boom turístic dels anys 60 i la implementació de la indústria. A inicis dels anys 70, el dèficit hidràulic era més que evident a gran part de les comarques de Tarragona. S'havia de trobar una solució i, finalment, es va optar per la portada d'aigua de l'Ebre. Les Corts espanyoles van aprovar la llei 18/81 com a solució dels problemes d'aigua al Camp de Tarragona, Penedès i Terres de l'Ebre. És el primer cop que no hi ha detracció directa d'aigua del riu, sinó que la concessió és per a un màxim de 4 metres cúbics per segon, un terç de l'aigua que es calculava recuperar de les pèrdues gràcies al revestiment dels canals de les comunitats de regants de l'Ebre. El Consorci d'Aigües de Tarragona. Paral·lelament al procés de constitució del Consorci, es treballava també en el projecte que portaria a l'execució de les obres que van durar 22 mesos i al finançament de les infraestructures del complex del CAT. El 31 de març de 1986 es donava a conèixer que la conducció de l'aigua costaria uns 10.278 milions de pessetes, 62 milions d'euros. Al maig s'informava que les obres del revestiment es farien en paral·lel al minitransvasament. Al setembre, Govern espanyol i Generalitat es comprometen a agilitzar els tràmits i permisos perquè l'obra pogués estar llesta el 1989. I el 9 de novembre, el president Jordi Pujol anunciava que les obres començarien l'abril de 1987, ja que a finals de 1986 havia sortit a subhasta el 80% del projecte i a gener de 1987 van sortir a subhasta la conducció principal del riu per 6.000 milions de pessetes, 36 milions d'euros i per valor de 12.160 milions de pessetes, 73 milions d'euros, les obres d'infraestructura hidràulica del Delta. Les garanties dels consorciats, especialment les indústries, així com l'aval de les administracions públiques i el govern de la Generalitat, van facilitar les negociacions amb bancs i entitats de crèdit. El procés.
El procés comença amb la captació d'aigua des dels 2 canals de reg situats als marges dret i esquerre del riu Ebre. L'aigua del canal de la dreta és conduïda al marge esquerre mitjançant 2 sifons de 200 metres de longitud i a través de 2 conduccions de 1.200 i 1.600 mil·límetres de diàmetre instal·lades al llit del riu. Al marge esquerre, el CAT té les instal·lacions on s'incorporen els cabals recollits d'ambdós canals. Després d'haver passat per unes reixes de desbast i uns tambors filtrants de malla fina, l'aigua és impulsada cap a la planta de tractament a través d'una canonada de formigó amb camisa de xapa de 1.600 mil·límetres de diàmetre. L'EB0 és capaç d'impulsar fins a 4 metres cúbics per segon d'aigua. Això s'assoleix gràcies a l'acció de 6 grups de motobombes, 3 amb una potència de 1.500 kW i 3 amb una potència de 630 kW. I al proper capítol parlarem del punt de congelació de l'aigua. Coneixerem els intents de transvasar aigua de l'Ebre que va haver-hi l'any 1972. De la història del CAT, quins són els òrgans del Consorci del CAT? Respecte al procés de l'ETAP, coneixerem com comença el procés del tractament de l'aigua.